la ciència. Avui us tinc que donar una bona notícia, i és que el projecte del Pati de la Ciència ha sigut seleccionat en el concurs de Ciència Nació, i és una manera de fer que el nostre treball i la nostra divulgació científica de 10 anys que ja portem siga reconeguda a nivell nacional. Bé, també una de les activitats que fem al Pati de la Ciència són les nostres samarretes científiques. I enguany tenim com a científica a Rosalind Franklin. Rosalind Franklin va ser una física i cristal·lògrafa anglesa que va fer mesures experimentals a partir de les quals se va saber com era l'ADN. L'ADN, si us recordeu, és una cosa semblant a lo que hi ha així, i gràcies a les seues experiències van poder decidir i se va poder avançar moltíssim en biologia. Així, nosaltres enguany hem agafat a esta científica per 10 raons. Una raó és perquè ha fet descobriments que van ser molt importants per a la nostra societat i, a més, no se la va reconèixer en vida. I la segona raó és perquè és una dona. I nosaltres el que volem és donar recolzament a les dones científiques. Al llarg de tota la història de la ciència ha hagut moltes dones científiques que han fet moltes coses, malgrat que algunes vegades no se les ha reconegut com cal. Gràcies, Carles. Bé, i ara vull presentar-vos als companys que tenim així, que són químics, venen de la Universitat de Girona, són Pep Anton Vieta i Sergi Cot. Ells ens van fer un espectacle de química que es diu De la malla de la química a la química de la malla. Jo penso que ens faran passar una estona molt divertida i que ens ensenyaran moltes coses de química. Per favor, un fort aplaudiment per a ells. Moltes gràcies per convidar-nos primer de tot a la professora Abril i a tots els companys del Pati de la Ciència. Per molts anys a tots i totes, per aquests 10 anys de bona divulgació científica aquí a Alacant i per molts anys per haver sigut seleccionats per la final de Ciencia en Acción, que nosaltres també hi serem. Per tant, ens trobarem ben aviat a Barcelona. Doncs bé, Sergi, contents com estem de ser aquí a Alacant, vinguts de Girona, de la Universitat de Girona, on allà fem química, som químics, per tant, allà al laboratori el que fem són experiments, fem recerca. Però avui també mostrarem que la química no només està tancada als laboratoris, la química no només és a la universitat. A tot arreu hi ha química, tots plegats estem formats de química, sí o no? Aquí hi ha química i aquí hi haurà molta i molta química avui. Molta química màgica, molta màgia de la química i també volem parlar de la química de la màgia. Veurem foc, aigua, explosions, tot plegat, reaccions químiques, però com diem, acompanyades de molta màgia. Esteu animats? Teniu ganes? Esteu animades? Sí! Ens hi posem? Vinga, som-hi! Vinga, va. Bé, aquí veieu una mica el trajecte que vam fer ahir al vespre, sortint des de Girona i arribant aquí a Alacant, baixant per aquesta costa del Mediterrani fantàstica. Vam sortir d'un temps de tempesta, no gaire agradable, de pluja, de fred, de Girona. Ara realment ens fa una mica de mal temps i vam arribar aquí en ple estiu. Per tant, encara més contents de ser aquí pel clima que ens hem trobat. I bé, comencem parlant, si us sembla, del foc. El foc. El foc el coneixem tots i totes. El foc l'experimentem al nostre dia a dia. Gràcies al foc podem cuinar. El foc fa molts anys que el sabem dominar. Aquí veiem un exemple d'un personatge que va començar a dominar el foc després de veure com aquest foc semblava que venia del cel. Hi ha llamps, aquests llamps encenien els troncs dels arbres i aquest foc ajudava a poder allunyar les feres, a poder controlar, a cuinar els aliments. Sergi, nosaltres però podem fer foc d'una manera molt màgica. Sí? No pas amb mistos. Ni amb res natural, ni amb encenedors. Ni amb llamps. Fem foc fent una reacció química entre un líquid i un sòlid? Sí? Som-hi. Vol veure? Vinga. Va, doncs, vinga, posem-nos-hi. Algú ens pot ajudar, sisplau? Necessitem, aviam, un voluntari. Aviam. Va, tu mateixa, va. Tu mateixa, sí.
Ja està. Com et dius? Noèlia. Noèlia, molt bé. Doncs Noèlia es posarà la bata perquè abans de començar a fer qualsevol experiment ens hem de protegir. I com ens protegim? El cos. Amb una... Amb una bata, no? Això és molt important, eh? Les mesures de seguretat per entrar al laboratori. Bata. Què més? Què falta? Els... Guants. Guants. Vinga, ens posem... I... Posem un guant. Ulleres. I les ulleres, molt bé. Perfecte. Bata... Cara... Guants i ulleres. Anirem a la Noelia ben servida, eh? Posem també les ulleres nosaltres. Vale. Doncs som-hi. Noelia, vine cap aquí. Vinga. Començarem fent el foc que dèiem de manera... Aquesta cullera? Artificial. A boca aquí, sisplau. Ui. Molt bé. Això que és de color negre és una sal molt fosca. Una mica més, Noelia. Vale, va. Perfecte. Sòlid. I ara, com dèiem, afegint un líquid sobre aquest sòlid, aconseguirem, si tot va bé, fer foc. Ja. Agafes el pot, vale? I, aquí? I la boca és aquí. Alerta. I esperem, prou. Vale? Hem fet una espècie de volcà. Ara esperem una mica. Abans d'aparèixer el foc, què veurem? Qui ens anunciarà el foc? El fum, molt bé. Mira que ja va sortint, comença a sortir, sembla. Sortit el ple de fum. I el foc. Foc, eh? Molt bé, Noelia, molt bé. Perfecte. Molt bé. Molt bé, Noelia, sí senyora. Molt valenta. Bé, Noelia, perfecte. Foc d'una manera molt màgica, gràcies a la química, recordem-ho. Molt bé. Doncs, ja podem treure la bata. Doncs bé, aquest foc, com dèiem, a la natura el veiem, el foc. Els volcans, per exemple. Eh? Els volcans, abans de que surti aquesta lava, la muntanya en si, el volcà, què fa? Explota. Ara veurem una petita explosió i intentarem fer un experiment que involucri una explosió. Una explosió com la dels petards, eh? Com la dels petards, com la dels focs artificials. Doncs bé, com podem fer una explosió gràcies a la química? Doncs bé, d'una manera molt senzilla. Barrejarem dos reactius i el qui ens ajudi, eh, Sergi, que algú ens ajudarà, iniciarà aquesta explosió. Clar, perquè una explosió en els volcans, algú sap com es diu ben bé? Quin nom té? Una... Erupció, molt bé. Perfecte. Qui ens ajuda, Sergi? Va. Aviam, un altre ajuda? Voluntari, aviam. Va, surto, va, tu mateix. Vinga. Els primers aquí. Benvingut. Com et dius? Sergio. En Sergio ara ens farà l'experiment. Sisplau, la bata, Sergio. Molt bé, posem la bata. Posem... el guà. Les ulleres. Doncs bé, per fer aquest experiment caldran dos reactius químics que tenim aquí. En Sergio n'agafarà una mica de cada, els barrejarà i iniciarà aquesta reacció d'una manera molt curiosa, ja ho veureu. D'una manera curiosa farà que aquesta explosió tingui lloc. Preparat? Doncs agafa, sisplau, Sergio, amb aquesta petita cullereta, una mica d'aquest compost que és de color blanc. I el poses allà sobre separat, en un costat. Molt bé. Perfecte. Sergio, ara farem el mateix, però amb aquesta pols, que és de color vermell. I el posarem en un altre costat, una mica apartat del blanc. Perfecte. I ara explicarem el perquè. Molt bé. Molt bé. Bé, aquí ho veiem. Un sòlid blanc, un sòlid vermell, els hem de posar en contacte. En Sergio els ha de barrejar. I com els barrejarem? Perquè, clar, hem d'anar al tanto de barrejar-los ràpidament o fent una mica de fricció, perquè si no podrien reaccionar abans i la reacció no sortiria com ha de sortir. Per tant, utilitzarem una pluma, vale? Molt bé, una pluma, eh? Per seguretat, simplement per seguretat. Barrejarem poc a poc amb la pluma les dues muntanyetes, no, ui. Que no caigui sobre. Més a poc a poc. Tranquil·lament. Així. Posant-los en contacte perquè
que sapigueu que aquesta reacció s'inicia donant energia en forma de fricció. Farem un copet sobre aquesta barreja. Per tant, si barregéssim amb la cullera o amb l'espàtula metàl·lica, ens explotaria a les mans. Per això en Sergio, per seguretat, està fent això. Així és com ho feia jo, una ploma. Ho feia jo. Poc a poquet, que quedi una muntanya al mig. Això, Sergio, és el mateix, el que farem ara, és el mateix que passa amb un misto. Sabeu com funciona un misto? Una cerilla? Com va? El misto i la cerilla. Es frega, eh que sí? Hem de fregar el cap del misto amb la caixa. A veure, fem-ho, Sergio. Comprovem. Molt bé, gira la bata que no s'acrimi. Petita explosió a l'inici, després encenem aquesta fusta. Bé, aquests dos compostos que s'han trobat ara, el que hi ha a la caixa i el que hi ha al cap del misto, els tenim aquí barrejats. Per tant, fent un cop sobre aquesta barreja, tindrà lloc aquesta explosió. Estàs preparat? Així, què falta per fer el cop? Què tenim aquí? Un martell. Doncs vinga, hem d'agafar el martell fort. L'has d'agafar fort per aquí al final del mànec. Ets esquerrà o dretà? Què ets? Vas amb l'esquerra, tu, o amb la dreta? Sordo o diestro? Amb la dreta. Sí? Doncs posem-nos algú a la dreta. Vinga. I picarem amb la dreta. Donar una mica d'energia a sobre d'aquesta barreja. Has de fer un cop sec a sobre la muntanyeta, vale? I farem una petita erupció, com si fos una erupció volcànica. Vale? Agafa fort. Preparats? Doncs tres. Un moment, Hem de comptar entre tots. Dos. Un. Altre cop. Un altre cop. Pica fort. Molt bé. Molt bé, perfecte. Molt bé, Sergio. Molt bé, molt bé. Molt bé. Bona explosió. Sí, senyor. T'ha agradat? Sí? Molt bé. Em trobo les ulleres. Déu-n'hi-do, quina explosió amb en Sergio. Molt bé, Sergio, gràcies. Sí, senyor. Doncs bé, hem vist com la química, com els experiments poden arribar a ser molt atractius, explosions maques, però parlant de màgia, Sergi, parlant de màgia, em trauré les ulleres i per què no agafem una cosa que és molt màgica i que tenim aquí a la taula? Clar, perquè de màgia també n'hi ha d'altres tipus, no? Que són les cartes. Altres tipus de màgia. Cartes científiques, cartes químiques, però podem fer experiments també de màgia, jocs amb cartes. Voleu fer un joc de màgia amb cartes? Amb el qual els més grans, fixeu-vos-hi bé, sobretot. Els altres també, però sobretot els més grans. Parlarem d'això que tenim aquí. Què és això? Molt bé. Fantàstic? Molt bé. Ah, això, bueno, això són unes línies negres i prou, eh? Yeah. És una reixa i prou. Però molt bé que heu vist que té forma que s'assembla a la taula periòdica dels elements. Aquesta taula on col·loquem, on ordenem tots els elements químics. Per tant, els més grans ja la coneixeu, ja l'estudieu, els més petits, aviat, els xiquets, aviat l'aprendreu, aquesta taula periòdica. Per tant, en aquests forats, en aquestes caselles, hi col·loquem els elements que coneixem. Els més grans, com dividim? Un moment, com dividim els elements de la taula periòdica? Amb dos grans grups. Quins són aquests dos grans grups? Algú ho sap, aviam qui ho sap. Dos grans grups. Són aquests d'aquí, els lantanis i els actínids. Però, en general, la taula la partim per la meitat. Els de la dreta i els de l'esquerra, diguéssim. Digues. Els gasos nobles és l'últim grup, Però els gasos nobles i altres són els elements... Digues. També podríem parlar de sòlids i dels que són líquids, que n'hi ha pocs, però no. Dos grans grups a la taula. Els metalls, fins aquí, i a partir d'aquí tenim els no metalls. Molt bé, ja està. Senzill. Doncs, amb els metalls i els no metalls, és a dir, dos grups de la taula periòdica, farem un joc. Cartes. Les cartes franceses tenen dos colors, com bé sabeu, El color negre i el color vermell. Per tant, metalls i no metalls, per exemple. El que farem és intentar fer sals, Els grans sabeu que en química, quan fem sals, ho fem gràcies
a un metall i un no metall. Per tant, farem parelles de metalls i no metalls. Farem parelles de cartes negres, vermelles, negra, vermella. Sí? Farem un joc intentant aconseguir carta negra, vermella, mai negra amb negra o vermella amb vermella. Per fer això necessitarem alguns voluntaris. Hem de fer parelles de voluntaris. Necessitem, quants? Sisplau. Necessitem... Quatre parelles, vinga. Aviam, va. Anem baixant, sí. Sisplau. Farem nens i nenes, vale? En tirarem un de cada. Va, tu, ara tu, tu. Ja estarem, eh? Molt bé. Perfecte. Vale. Molt bé. Cartes, com dèiem, vermelles i negres. Sí? Vermelles i negres. Sisplau, com et dius? Andrea. Andrea, sisplau, de manera que tallis les cartes, perquè vegis que no les tinc preparades, que les tallis. Saps com va per tallar cartes? És a dir, tu, on vulguis, fas així i fas així. Talles. Torno a fer, vine aquí, Andrea, aquí davant. Talla les cartes, per on vulguis. Per aquí? Vale. No, que veieu que no ho portem preparat, això, eh? Cartes, no sabem com estan posades. Aquí sou 3, sisplau. Aquí sou 4. Algú més aquí, sisplau, Sergi? Ràpidament. El que diguin, Sergi. Falta una noia, tu. I ara el que farem és... Faltava una noia. Un de vosaltres, que ets tu, en... Com et dius? Luis. Luis, sisplau, digues un número, Luis. Un número. 6. 6. Digues un número, sisplau, Andrea. 3. 6 més 3? 9. 9. Un número. 4. 4. 9 més 4? 13. 13, perfecte, molt bé. Va. 13. Ha sortit el 13, eh? Comptarem 13 cartes aquí sobre. Et sembla bé? Mira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13. Punt. Deixem-les aquí, eh? Aquí hi ha un piló de cartes, 13. Aquí hi ha un altre piló de cartes. I ara, col·loqueu-vos, sisplau, com estàveu abans. Vale. 4 a la dreta i 4 a l'esquerra. Sou parelles. Tu vas amb ell, sí? Vosaltres aneu junts. Vosaltres aneu junts, sí? I els últims van amb... Vale. Val? Per tant, tu hauràs d'agafar una carta, la que vulguis. La que tens a dalt, però, sense mirar-la. O aquesta. I te l'amagues aquí. Vale? La que vulguis. Aquesta, molt bé, te l'amagues. I vine cap aquí. Vale. I la parella agafa la carta d'allà o la d'aquí, la que vulgui. Pots triar la que vulguis. No, encara no mirem, sisplau. Aquesta, val. I te l'amagues, no mires. Sí? No mires. Bé, anem fent això, sisplau. Vosaltres dos, anem sortint... o agafeu del mateix piló o doni un, la que vulguis. Aquesta o aquella. I te l'amagues al... Te l'amagues aquí. I el pit. Aquesta, val. Vosaltres dos, el mateix. Del piló que vulguis. On vulgueu, on vulgueu. Ara tu pots agafar de l'altre o del mateix. I ara... D'aquest piló o d'aquell? I tu d'aquell o d'aquest? Sí? Col·loca't allà, sisplau. Molt bé. Recordem que tenim, eh? Una parella, segona parella, tercera i quarta parella. Han agafat la carta d'on t'han volgut. Abans havíem tallat, a més. Es poden veure? Ara el que farem és girar les cartes de cop cada parella, primer vosaltres, després vosaltres, intentem aconseguir, gràcies a la màgia de la química, tenir carta negra i vermella, que això vol dir ordenar els elements d'aquesta manera, eh? Metall, no metall, i fer un salt. Preparats? Primera parella i prou? Una, dues, tres. Ensenyeu-ho, ensenyeu-ho. Amunt. Perfecte. Quedeu-vos aquí, molt bé. Anem bé per ara. Segona parella, un, dos, tres. Bé. Vermella, negra, perfecte. Tercera parella, sisplau. També? Molt bé. I seria molt fort que la quarta també hagués sortit bé. Un, dos, tres, màgia de la química. Quarta parella. Bé, també moltes gràcies. Molt bé, nois. Perfecte. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Senyors. Molt bé. Molt bé. Gràcies a tots els voluntaris. Hem pogut fer un joc de màgia, química i matemàtiques també hi havia aquí, evidentment, amb aquestes cartes. Tornem a posar-nos les ulleres, tornem a posar-nos els guants, perquè farem un altre experiment. En aquest cas, volem tornar a fer foc. Tenim ganes de fer foc. Parlàvem dels volcans abans. Els volcans, després d'aquella explosió, el que fan és, doncs, deixar aquella lava que flueix. Recordeu com és la lava, eh? Doncs, gràcies a aquest experiment, podrem tenir lava aquí, a Alacant, entre tots nosaltres. Que vagi sortint algú, sisplau, i ens va, preparem. Va, un parell de voluntaris... No, un voluntari, ara, necessitem.
Aviam. Va, tu, tu, va. Ja està, ja està. Necessitem-ho. Molt bé. Com et dius? Clàudia. Molt bé, Clàudia. Clàudia, posarem primer la bata, com sempre. Per no embrutir-nos, posarem el guà a la mà que faci servir. Quina fa servir? La dreta? Perfecte. I les ulleres? Ara, Pep, què estàs fent aquí, amb aquesta sorra? Preparem un volcà, eh? Fem una mica de muntanya de sorra. Fem com una muntanyeta, no? Potser, molt bé. Clàudia. La Clàudia, el que farà la Clàudia és un experiment de química, un altre experiment, amb el qual generarà lava. Recordeu que la lava, el que és, són pedres, són roques i metalls fosos, líquids. Doncs intentarem que d'aquí surti lava. Vale. Preparada, Clàudia? Doncs, sisplau, agafes una mica d'aquest soli amb la cullera i el poses al cràter del volcà. Una mica més, pots omplir la cullera perfectament. Molt bé, molt bé. Perfecte. Molt bé. Tenim, doncs, la reacció a punt. Ens falta iniciar-la. I per iniciar-la, la Clàudia el que farà és posar una petita flama. Què és sí? Això? Què és això? Gràcies. Una bengala, no? Molt bé. Doncs... la col·loquem aquí. Va. Molt bé. Sí, és una bengala de Sant Joan. Amb la bengala intentarem encendre i iniciar aquesta reacció química. Gràcies. Molt bé. Molt bé. I observem què passa quan el foc toqui a la mescla. Ens acostem aquí i mira bé. Això d'aquí és la lava. La lava, veiem que és ferro líquid ara mateix, que quan es refredi solidificarà i formarà la roca volcànica. Gràcies. Aquí tenim una mica d'aigua. Tu mateixa, Clàudia, si vols refredar amb el guà, sisplau, la mà del guà. Molt bé. No, ja està. Perfecte. Aquí tenim la pedra volcànica que s'ha enganxat a la bengala, a més, eh? Molt bé. Gràcies, Clàudia. Molt bé. Molt bé, Clàudia. I bé, aquest mateix volcà, aquesta mateixa muntanya que tenim, la podem fer servir per fer un altre experiment amb el qual veurem com una espècie de drac que surt de dins del volcà. Un experiment químic també molt espectacular, perquè sembla que surti, com diem, un drac de dins del volcà. Per tant, si algú ens ajuda, hi provarem de fer aquest experiment. Un altre voluntari, ara. Vinga. Què tal? Benvingut. Com et dius? Gabriel. Gabriel? Gabriel, vinga, bata, Gabriel, ulleres, posem guants i som-hi. La bata... encara que portis ulleres, va bé sempre agafar-ne una de més grosses. Otra. Posarem a sobre. Clar que sí. Sí? Sí, vale. Doncs va, ben protegit, molt bé. Mira, les bones... posarem el guà. Doncs en Gabriel, primer de tot el que farà és col·locar aquesta pols blanca al cràter del volcà. Quan tinguis el guà a punt, Gabriel. Doncs vinga, Gabriel. Que puguis agafar, mateix, bé, ja està. Vas col·locant aquest sòlid a dins del cràter. A sobre. Molt bé. Una miqueta més. Ja, posa-la així, en vertical. Ara, molt bé. Perfecte. Una mica més. Molt bé. I acabarem. Molt bé.
Molt bé, Gabriel. Vinga. Ara ja ho tenim, això. Segona part, hem d'escalfar aquesta muntanya, aquest volcà. Per tant, una mica de benzina, Gabriel, sisplau, mullant la sorra. Per fora, una mica per fora. I encendrem. Aquí. Molt bé, apretant aquí. Ara. Veus, així? Perfecte. Molt bé. I què falta per encendre-ho? I amb el misto encendrem. Falta el llumí. Molt bé. Així que tu mateix... Agafes el misto, mira, si vols jo te l'encenc i l'acostes allà, vale? Molt bé. Vale, ja està, ja està. Perfecte. I fixem-nos en què passa amb aquest volcà, que ara mateix veiem molt de foc. Què comença a sortir? De color negre. Vine, vine, fixa-t'hi bé. A part del fum, a part del fum, què veiem? Però van sortint com les urpes del drac, no? Sembla una mica... Està sortint un sòlid negre de dins de la muntanya. Ja el veus bé com es forma? A poc, l'hem de deixar fent. Veus? Carbó, eh? Carbó. Ho veieu tots bé com va sortint o no? Els de dalt també ho veieu bé? Sí? Mira, va sortint de dins. Molt bé. Molt bé, doncs aquí el tenim. Moltes gràcies per ajudar-nos a fer aquest experiment. Molt bé. Gabriel. Molt bé, Gabriel. Vinga, les ulleres. I ja està. Perfecte, Sergi. Ja faltaria. Què et sembla si parlem una mica, si presentem als nostres amics el líquid antimatèria? Ostres, antimatèria. Aquell líquid màgic que hem portat aquí a Alacant. És veritat. Perquè veieu com actua el líquid antimatèria. Com us podeu imaginar, és un líquid que el que fa és eliminar la matèria. Per tant, no ens hi banyarem pas amb aquest líquid. Exacte. Fem la demostració? Vale, va, agafem. Va. Hem portat un recipient per posar-hi aquest líquid antimatèria. També, si algú ens vol ajudar, és benvingut, eh? Ja, ens falta un voluntari. Ara vol... Ara una noia... Va, tu, va. Com et dius? Maria. Maria, Maria. Posa't la bata, tu mateixa. Hola. Ulleres. Mira, això hem de posar una mica més de líquid antimatèria. Vine, vine. Hem de posar el guap. Què ets? En aquesta mà el posem. Sí, senyora. La Maria el que farà és fer aquesta demostració del líquid antimatèria amb aquest material, aquesta bola de color blanc. Us podeu imaginar de quin material és? Alguns sí que ho coneixeu, això? Por expand. Molt bé. Suro. Molt bé. Acaba d'abocar una mica més de líquid antimatèria aquí dins. Una mica. Res. Ben poc. Pots posar una mica més, eh? Molt bé, com vulguis. Més, més. Una mica més. Vale, va. Perfecte. Maria, jo et dono aquesta bola, perquè la Maria el que farà és submergir aquesta bola a dins del líquid antimatèria. I fixem-nos, Maria, en què passa. Aviam com l'agafem. Sent? Vale. La posem aquí dins. Molt bé. Ui, què passarà? I esperem. Esperem i observem. Veiem com aquest líquid antimatèria actua com a tal i es menja aquesta bola de color blanc. Veiem com el líquid es menja el... Què és això? Què és això? És Pore? Sí, Pore Expand, no? Molt bé. Una Maria, bola de Pore Expand, eh? Maria, en aquest corxo, fes-hi una altra cosa. Llença una mica
de líquid antimatèria per sobre. A veure què passa. Hi ha 4 gotes per sobre. Molt bé, molt bé. Fes-la caure tota, vés fent caure pel voltant. Com es menja en el perespan, eh? Molt bé, molt bé, molt bé. Perfecte. En un moment. Perfecte. Moltes gràcies, Maria, molt bé. Molt bé, sí senyora. Recordeu que parlàvem de volcans. Recordeu que parlàvem de volcans. Dels volcans hem vist com explotaven, hem vist la lava dels volcans, però el que podem fer és un experiment molt maco, experiment de química, també química màgica, però per veure la fumera, el fum, eh? Clar, el perquè... fum que surt dels volcans. Clar, perquè els volcans, tant surt la lava com les erupcions, com el fum aquell blanc que surt molt dens, que no s'acaba mai, doncs ara farem una mica de fum. Qui ens pot ajudar a fer aquest experiment? Aviam, una voluntària. Com et dius? Clàudia? Molt bé. Això va de Clàudia, avui, eh? Molt bé, Clàudia. Clàudia, posem la bata. Doncs, Clàudia, mentre et prepares, aquest experiment el farem amb aigua oxigenada. Sabeu què és l'aigua oxigenada? No sé, està al revés, al revés. Quina és la diferència entre l'aigua oxigenada i l'aigua? No, no. Digues. Així, ara, amb la mà oberta, així. Molt bé, perfecte. L'aigua oxigenada té més oxigen que l'aigua. Molt bé. Doncs fixeu-vos bé com, posant una mica d'aigua oxigenada a dins d'aquest recipient... Molt bé. És amb el que farem és que l'oxigen surti de cop. Molt bé. Clàudia, si estàs a punt? Sí? Bé, fem una mica de volcà. Posem el volcà davant. Recordeu que el que hi ha aquí dins és aigua oxigenada. I Clàudia, el que faràs és agafar una mica, amb una espàtula, una mica d'aquella sal fosca que hem fet servir abans a l'inici. Aquí amb l'espàtula. Perfecte, eh? Quan diguem 3... Aviam, 2, 1... Endavant. Perfecte. Ostres. Molt bé. La xemeneia del volcà. Eh? Molt bé. Molt perfecte. Molt bé, Clàudia. Un fort aplaudiment. Gràcies, Clàudia. Doncs, experiment de química també per fer fum, evidentment, eh? Molt bé, gràcies. I Clàudia, la Clàudia ens ha ajudat a fer un núvol, eh? Els núvols són de color blanc, però la química, gràcies als experiments de química, gràcies a la química màgica, podem arribar a fer núvols, podem arribar a fer fum d'altres colors. No només sí? Blanc, com per exemple el que podríem fer ara, no? Provarem de fer fum ara, però d'un altre color, més espectacular que aquest fum blanc. D'acord? També ens haurà d'ajudar algú, sisplau. Aviam, necessitem un voluntari. Com et dius? Carles. Bata. El de la presentació, aquesta és la presentació. Vinga, posem les ulleres. En Carles farà aquest experiment de química gràcies a un sòlid que tenim a casa en forma de líquid. A casa, a la farmaciola, tenim iode. Que sí que sabeu que tenim iode a casa? Que és de color groc, que ens posem a les ferides per desinfectar. Doncs aquí tenim iode, però de forma sòlida. Sisplau, Carles. 4 boles de iode. Ui. A dins d'aquesta càpsula. Tornem-hi, Pep. Han caigut? Vine, acosta't més cap aquí. Posa-les aquí sobre, exacte. I tu mateix. O les agafes. I el iode a dins de la càpsula. Molt bé. Molt bé. Una mica més. Perfecte. I a dins? Molt bé. Iode. Ara, en Carles hi afegirà
Magnesi, un metall. Sense la mà, que no caigui la mà. Molt bé. Perfecte. Una mica més. I ara, el moment més delicat. Hem de remenar-ho una mica, això, eh? Tu mateix, amb aquesta part d'aquí, remenes. Aguantes amb la mà, amb l'altra mà aquí. Ah, així, perfecte, molt bé. Iode i magnesi. L'objectiu, recordeu, volem fer fum que no sigui de color blanc, fum d'un altre color. Ara veurem de quin color sortirà aquest fum, gràcies a la química. Molt bé, doncs fas tota una pila, eh? Ho ajuntes tot al mig amb una pila, amb l'espàtula mateix, i en Sergi et donarà una mica d'aigua. Vinga, aviam, una mica d'aigua. Molt bé, eh? I ara faltarà l'últim, perquè tot això reaccioni, que serà unes gotetes d'aigua, vale? Aigua, gotes d'aigua que posarà el mateix Carles. Posarem aquí al centre quatre gotes d'aigua, vale? Ep, molt bé. Molt bé. Aquí el tenim. El núvol de color lila. Molt bé, molt bé, home. Gràcies, Carles, molt gràcies. Perfecte, molt bé, molt bé. Tornem a la màgia de les cartes. Ostres. Les cartes que tenen molta química. Em trauré el guant. Agafarem unes cartes més petites. Aquí tenim cartes com les d'abans, eh? Cartes vermelles i negres, cartes franceses. Necessitarem algú, poder una mica gran, per fer aquest joc. Ja està. Doncs bé, cartes. Cartes vermelles i cartes negres. Intentarem fer un experiment que és difícil de fer, que és complicat, però gràcies a un experiment químic i gràcies a la màgia de les cartes podem endevinar la carta que tu busquis aquí, que tu et dius... Irene, molt bé. Irene, mireu, el que farem és anar passant cartes, com fan els mags. La Irene dirà prou, eh? I et quedaràs amb la carta que tu hagis triat. Sí, Irene? D'acord? L'Irene dirà prou mentre jo passi cartes, ell agafarà aquesta carta, us l'ensenyarà, que tots sapigueu quina carta és, i no me la direu. Després intentarem fer un experiment de química màgica per descobrir quina carta ha trobat l'Irene. Sí? Preparats? Jo passo cartes. Irene, tu diràs prou, eh? Va, digue-ho més ràpid. Un, dos, tres. Aquí? Has dit prou aquí, segur? Aquesta és la carta que tu vols? Jo no miro, eh? Que us ensenyi la carta, sisplau, l'Irene. Jo no veig quina carta us ensenya. Veieu la carta, tots i totes? La veieu tots? Sí? Esteu veient la carta? La veieu? Vale. Ara ja pots girar, Pep. L'amagues, Irene? Sí, que no la vegi, eh? No la veus, eh? Aquí hi ha una carta que jo no he vist. Però, gràcies a la màgia de la química... Sergi, estàs a punt aquí a darrere? Estic a punt, Fixeu-vos que des de l'inici d'aquests tallers que hem fet avui, des de l'inici d'aquesta sessió d'experiments, hi havia aquí a darrere un paper... Que què hi diu en aquest paper? Ei, posa, ja ens ho podeu llegir tots? Màgia química, no? Màgia química, que és el que hem fet, màgia química. I gràcies a la màgia de la química, Sergi, prepara't, sisplau, amb un esprai, perquè ara et passarem els poders, jo no veig la carta. Ruixa, sisplau, tu ensenya la carta a la gent i ruixa el paper. I què està passant en aquest paper? Què està sortint en aquest paper? Quina carta era la teva? El 3 de trèvols, que és aquesta. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé, Irene. Perfecte. A poc anem arribant al final de la sessió d'avui. Us repetim que estem molt contents d'haver vingut a Alacant. Us agraïm molt que ens hagueu convidat.
Tots junts hem pogut jugar amb la química, hem jugat amb la màgia. Us animem a que tots plegats us engresqueu a descobrir la química i, si és d'aquesta manera, si és amb la màgia, doncs molt i molt millor. És més divertida. Molt bon estiu a tots plegats i acabem amb l'últim experiment que ens ajudarà, potser aquell company, a fer aquest últim experiment. Vale. Eh que sí? Endavant, sisplau. Veniu, sí, sí. Vinga. Ets en? Sergio. Sergio, benvingut, Sergio. I? Javi. Javi, benvingut, Javi, molt bé. Sergio i Javi. Sergio i Javi. Ulleres cadascú, que es posi la bata en Sergio i en Javi farà una altra part que no és tan perillosa. Vale? Posem un guà cadascú. Perfecte. Molt bé. Posem els guants. I la companya, que com es diu? Com et dius? Laura. Laura, Javi i Sergio, molt bé. Laura, preparada, Laura, també? Molt bé. Vale. Doncs queda't aquí on t'estàs. Sergio. Les ulleres de la Laura. Tu, perfecte. I? Javi. Javi. Laura, sisplau, les ulleres. Molt bé. Doncs, Sergio, primer de tot, per fer aquest experiment espectacular necessitem una mica d'aigua oxigenada. L'aigua oxigenada que hem fet servir abans, també, si recordeu. Sisplau, Sergio, obre aquesta ampolla. Ja, l'obrim. I posarem una mica d'aigua oxigenada a dins d'aquest matràs. Vale. D'acord? Poses a dins amb... Una mica, fora. Eh? Aquesta va fora? No. Molt bé. Una mica més, una mica més, una mica més. Una mica més, una mica més, una mica més. I això perfecte, eh? Molt bé. Prou, vale. I ara tornem a tapar el aigua pot. Aigua oxigenada. Això. Laura. Què és això? Anem, qui sap què és olora, això? Olora, olora això. Sabó de... Sabó, perfecte. Bon. Sabó de plats. La Laura posarà una mica de sabó a dins del matràs. Molt bé. Perfecte. I, finalment, l'últim. En Javi, el que ens posarà aviam. És aquesta sal, una sal de color blanc. Què hi posa aquí? I tots plegats, carai, el que veurem és un volcà, però un volcà del que no en surt lava, sinó que en surt espuma, surten moltes bombolles. Preparats? Vale. I preparades? Comptem fins a tres, tots junts. Aviam. Ona. Tot a dins, de cop. Perfecte, treu la mà. I aquí el tenim, el volcà. Moltes gràcies a tots i totes. Molt bé. Gràcies, nois. Molt bé, molt bé. Perfecte.